Doncs tens raó, descentralitzar el turisme és una de les coses que es poden fer i que estem fent, però també cal regular-lo. Perquè ara mateix molts indicadors diuen que estem al doble de saturats del que hauríem d'estar i això tampoc és bo. Però limitar el turisme no és tan fàcil. Per exemple, en el tema dels creuers. Aquesta és la costa de Barcelona. Aquí a la Barceloneta comença el que serien doncs, les platges per la gent i aquí seria el port. Tota aquesta zona és port de passatgers. Per tant, aquí és on arriben els creuers. I a partir d'aquí, a partir de Montjuïc cap enllà, és tot zona ja comercial, que és on arriben els vaixells enormes amb contenidors, amb productes i coses. Com totes les capitals europees turístiques, tenim un problema amb els creuers i és que arriba moltíssima gent i els creuers contaminen un monton. Per donar-vos algunes dades molt alarmants, la meitat dels creuers deixen els guiris, els porten a fer una visita per les Rambles, la Sagrada Família i a menjar una paella i se'n tornen el mateix dia. És a dir, que només passen entre 4 i 5 hores a la ciutat. I en aquestes 4 o 5 hores, molts dels creuers no apaguen el motor, deixant anar una de contaminació que és inacceptable. Una altra dada molt heavy. Això és el nombre total de creueristes que van arribar a Barcelona l'any 2019. Aquests mesos d'aquí és una locura. A l'agost arriben fins a 400.000 persones. La nostra proposta és que es limiti a la meitat. A part de reduir la meitat els creueristes en temporada alta, la nostra proposta inclou un màxim de 3 creuers al dia. Ara hi ha dies que n'arriben 12. I després, aquests que el deixen 4 o 5 hores per la ciutat, ara suposen un 40-50% de tots els